Bona vesprada a totes i a tots. Anem a iniciar el darrer dels seminaris d'aquest trimestre. En gener encara farem un parell més de seminaris perquè tenim l'oportunitat concretament de poder contar i compartir l'experiència del Col·legi Públic l'Urxillo d'Oriola, que tenen un interessantíssim programa que ja porta molts anys i que ha tingut un reconeixement europeu i jo crec que exitós d'alimentació escolar saludable, i ho presentaran la professora Maria Eugenia Galiana i Núria Rico Sapena, que ha fet part de la seva tesi doctoral, ha estat precisament a analitzar aquesta experiència de diversos anys del Col·legi l'Urxillo. I, com dic, anem a tancar aquest primer trimestre amb un bon seminari i amb un amic i una persona que crec que pot fer una aportació força interessant, que és Miguel Ángel Civera. Ell és biòleg, expert en desenvolupament local, assessor de l'Oficina de la Innovació i la Creativitat de Dénia, va estar en l'organització del DNA Fòrum, Cuinant una terra i obrant un futur. Junt amb Toni Reig va fer aquest treball magnífic de preparar i recollir les coses més importants que s'havien dit en el fòrum i que estan recollides en el llibre de conclusions del DNA Fòrum. I la veritat és que quan parles amb Miguel Ángel i compartissis en ells totes aquestes qüestions d'alimentació, nutrició, gastronomia i sostenibilitat, te n'adones que és d'aixos intel·lectuals compromesos de veritat en una causa i en un objectiu, i jo crec que és un molt bon tancament d'aquesta primera part del cicle de seminaris i del projecte que, com ja vaig dir el dia inaugural, és continuïtat del DNA Fòrum. És continuïtat del DNA Fòrum perquè era un dels compromisos que havíem assolit. Ell, el títol de la seva ponència, precisament el que ha elegit, ha estat Cuinant el futur en l'escola, fusió DNA Fòrum, la paradoxa del menjar en el segle XXI. Tema ben interessant, ben complex, però que estic segur que ens donarà claus per a reflexionar, debatre i a més aportar aquests marcs conceptuals que jo crec que sempre són necessaris per a poder contextualitzar projectes com el que tenim entre mans. Miguel Ángel, gràcies per haver acceptat la invitació i quan vulguis pots iniciar la teua ponència i després, com hem fet en els anteriors seminaris, obrirem uns minuts per al debat. Perfecte. Gràcies a tots i a tots els que estem escoltant. I com ha dit Pep, el títol és Cuinant el futur en l'escola, la paradoxa del menjar en el segle XXI, i el punt de partida, hem escoltat al llarg dels seminaris que s'han fet des de fa uns mesos, experiències, investigacions, reflexions al voltant de la importància d'ensenyar cuina i gastronomia en l'escola. El punt de partida no pot ser un altre. Cuinant el futur en l'escola, a més, és important perquè és un gerundi i els gerundis sempre indiquen acció, és a dir, és que n'hi ha moviments, n'hi ha reflexió, n'hi ha acció, i n'hi ha experiència i corpus suficients com per a que ens llancem d'una vegada i, a més, aprofitant, potser, que en aquests moments s'està debatint la nova llei d'educació, a intentar ensenyar a cuinar i a menjar en l'escola. El punt de partida és el DNA Fòrum. En el DNA Fòrum, que se va fer en novembre, que ja va fer referència Josep, a través d'aquestes sessions se va reflexionar sobre gastronomia, turisme, territori, com un element transversal en la sostenibilitat, i ahí es van dir en moltes sessions moltes coses. Primer, se va poder visualitzar que havia capital social humà suficient com per a posar en marxa o que l'estratègia gastronòmica de la comarca de la Marina Alta fora un eix de desenvolupament local sostenible. El segon és que se van dir moltes coses, és a dir, ahir se van dir claríssimament que l'educació i la formació són el motor del canvi, que n'hi ha que prioritzar
la introducció de la gastronomia en l'escola, que la sostenibilitat és una necessitat. Quique Moya va dir inclús que el nostre futur estava associat a que se poguera ensenyar gastronomia en les escoles. Però el més important és que allò va acabar el DNA Fòrum en un llibre de conclusions en el qual el primer element de compromís era el manifest dels alcaldes de la Marina. I dic que era un manifest perquè nosaltres, i així ho va organitzar el Gasterra, era que tenim un compromís per a continuar, perquè el punt 8è havia un decàleg sobre la posada en valor del sistema alimentari i gastronòmic de la Marina Alta, havia un apartat A que era que el recolzament per a la creació d'un campus d'excel·lència universitària en formació i innovació gastronòmica, cosa que portem una sèrie d'anys i pense que, aunque estem avançant a pas de puça, ja tenim almenys algo de llum. Però el segon punt, que era molt important i que, a més, el seu enunciat és importantíssim, demanava a la Conselleria d'Educació la implementació de forma experimental d'una assignatura sobre cuinar i aprendre a menjar. No podem separar les dues coses, cuinar i aprendre a menjar. Ens dia també els principis on tenim les referències que tenien que fer-lo, que era lo de la dieta mediterrània. Entenem que és una forma d'alimentar-se, però també una forma d'estar i de relacionar-se amb el territori i l'alimentació, i aquí tenia que anar dirigit, a primària i a secundària. Ese compromís, que està signat per 25 alcaldes de la Marina, jo penso que ens obliga a fer una reflexió al voltant de per què tenim que ensenyar, si això és ensenyable, i com ho podem fer, i per què hauríem de fer-lo, i com he de fer-lo. En les oportunitats i compromisos també s'arreplegava l'incorporar els coneixements i fomentar la cultura gastronòmica a través d'una assignatura que ja posava un termini, que era un inici, que era el curs 21-22. No sé com estarà, però allà estava. Però programes d'educació, alimentació, nutrició i cuina. Jo torno a repetir, el compromís és una assignatura sobre cuinar i aprendre a menjar. La reflexió més important és que sí, tenim el compromís d'ensenyar a cuinar i aprendre a menjar, en primària i secundària. Massanet dia que si el lenguaje declina en lenguas, la comida declina en cocinas territoriales. Quan Inés Evaristi i Pep Romaní ens van mostrar un Puigero com una amalgama de paisatge cultural, de coneixement del territori, de selecció d'aliments, d'intercanvi, d'evolució, de necessitat, de sabors, d'aliment saludable i socialment acceptat, de compartir, el que estem parlant ja no és... Estem parlant d'una cultura gastronòmica. Seleccionar aliments, tratar-los, combinar-los, presentar-los i convivir-los depèn de molts factors culturals, però té una incidència global sobre l'entorn, l'activitat socioeconòmica i la cultura. Però, a més, afecta l'individu, nosaltres estem contínuament coevolucionant en l'alimentació, afecta les relacions grupals i comunitat i veurem automàticament que afecta també al sistema global del món en què estem immers. El Puigero era simplement una cultura gastronòmica. En aquest moment, Héctor Abad Falkenazi, en una reflexió, plantejava clarament que parla tot el món, però llegir i escriure no, perquè llegir i escriure és un acte cultural. Que alimentar-se és una necessitat, que mengem tots si podem, però que cuinar no, perquè cuinar és un fenomen cultural. I el que és cultural és educable, i el que és educable, que menys té que estar en l'escola. No a soles a l'escola, però té que estar en l'escola. La cuina o l'alimentació, les referències alimentaris que n'hi ha, els tenim al voltant de tot. En el mateix Quijote també ens feia una reflexió, és curiós també, que al dir simplement en un lugar de la Mancha, del que no quiero acordarme, el primer punt i seguit define clarament, i vaig a llegir-lo, l'alimentació com a forma
de contextualitzar l'entorn, el personatge, la societat. Él describía una olla de algo más vaca que carnero, salpicón las más noches, duelos y quebrantos los sábados, lentejas los viernes, algún palomino de añadidura los domingos, consumían las tres partes de su hacienda. La importància és que el segon pàrrafo està allí. L'alimentació, la gastronomia, és un fenomen cultural que és educable i ensenyable i nosaltres tenim el compromís de tornar-lo a l'escola. I aquest és el primer compromís que tenim. En un context que té diferents variables i que podem reflexionar al voltant d'elles, que era que s'han produït una major accessibilitat als aliments, estem en un moment, com a conseqüència d'un procés d'industrialització de la producció, transformació, distribució i consum dels aliments. Tenim que pensar, per exemple, que més del 90% de tots els productes derivats del cerdo procedeixen d'una producció industrial, igual que també dels aus, de les aves i també, per exemple, de productes làcteos. Estem parlant del 80 i pico per cent, del 90 i pico per cent. Són productes que estan produint-se de forma industrial, que estan modificant la varietat i l'accessibilitat als productes, però que al mateix temps estan modificant, com a conseqüència de l'evolució, se produeix paral·lelament una sèrie d'hàbits diferents de la forma de relacionar-se en el menjar. N'hi ha una sobreinformació que l'està donant valors, al mateix temps s'estan produint fenòmens de desigualtat, la complexitat administrativa de qui controla o no controla aquest sistema és molt variada. Tenim una legislació molt volcada a la seguretat alimentària, precisament per el procés d'industrialització, i, a més, estan incidint en aquests nous productes, en aquests nous hàbits, noves formes d'investigació. És a dir, està apareixent el que diuen genòmica nutricional, està apareixent la biologia sintètica, no sabem la nanotecnologia, els big data, és a dir, estem en un procediment de que mai havíem tingut tantes possibilitats d'accedir al menjar i, possiblement, com a conseqüència d'allò, també tenim moltes possibilitats de cometre errors. Però si alcem la vista, jo voldria dir, la primera part que estàvem reflexionant és que tenim el compromís i sabem que com a fenomen cultural és educable i que ha de retornar a l'escola, però si alcem la vista, diem, què estan dient tots els organismes de caràcter internacional, de governança o especialitzat respecte a l'alimentació? Què diu la ONU, què diu la UNESCO, què diu la FAO, què diu la OMS, què diu organitzacions ONGs, què diu el Club de Roma, què està dient el grup d'Estocolmo? És a dir, què és el que estan dient? Tots els informes des de fa 10 anys estan dient que estem precisament en una crisi alimentària. I aquest és el paradigma. Estem parlant de cuinar un futur en l'escola perquè l'alimentació n'hi ha que modificar-la. Els sistemes actuals no serveixen. I per què? Les evidències són molt clares. Nunca s'havien produït tants aliments en la història de la humanitat com ara. És cert que són més segurs, la majoria que mai, però a pesar de que nunca s'havien produït tants aliments, la forma, és a dir, en això no ens serveix a nosaltres per aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible. Ni la pobresa ni la fam. No podem. I en l'actual situació, en l'informe de fa 3 mesos de l'ONU, parlava directament que no se pot complir els objectius de l'Agenda 2030 en qüestió d'alimentació. Per què? Perquè produïm molts aliments, però els estem produint a costa d'un deterioro molt gran dels ecosistemes bàsics. Estan sent explotats, contaminats, de tal forma que qualsevol informe avui en dia te diu que l'agricultura, la pesca i els serveis forestals, que són els que proporcionen la major part dels aliments, actualment són insostenibles. Més del 40% de la superfície terrestre està ocupada en produir aliments. El 80% del consum d'aigua està lligat a la producció d'aliments. En els mars i oceans, el 40% de totes les pesqueries es consideren que estan sobreexplotades i en el Mediterrani el 80%. És a dir,
tenim espècies ja com el lluç, la cigala, la gamba, el polp, que estan clarament en processos de sobreexplotació, la sardina. Entonces, tenim ahí una sèrie de problemes molt importants. I els sistemes forestals iguals, és a dir, estan afectant-se de tal manera que està produint-se deforestació per aconseguir més superfície agrícola, per a produir més aliments que tampoc no permeten complir tots els objectius. Estem en una fase de pèrdua de biodiversitat global, però estem en una fase d'una pèrdua de biodiversitat alimentària tremenda, que a més se produeix paral·lelament a un procés de concentració de les llavors que estan utilitzant-se. Exemples n'hi ha moltíssims. És a dir, en Xina, en plena hambruna, en l'època de Mao, als anys 49-50, havia quasi 10.000 espècies de blat. En 1970 eren 1.000 i actualment en el 2012 14 espècies de blat ocupaven més del 60% de la superfície de blat que ocupaven Xina i en Àfrica, que també continua blat. Més del 86% de les espècies i varietats frutícoles dels Estats Units han desaparegut. Més del 70% de les llavors de maïs en Mèxic estan també desaparegudes i passa el mateix en Perú o aquí mateix. Luego, los procesos de pèrdua de biodiversitat alimentària, que són molt importants perquè estàs perdent recursos fitogenètics que de tal forma tenim, per una banda, actuant i portant a la illa de Noruega i creant bancos de llavors, 800.000 mostres de 5.000 espècies, creant llavors en universitats, en autonomies, en països, creant bancs de germoplasma, mentre que al mateix temps n'hi ha una línia d'actuació paral·lela que afavoreix la desaparició d'aquestes superfícies. Moviments socials són els que estan intentant recuperar aquest tipus de cultius. Així tenim diversos exemples relacionats tant en el raïm com en el blat com en l'oli, però són sistemes d'actuació representatius d'aquesta crisi alimentària. Una pèrdua de biodiversitat alimentària, de pèrdua de recursos fitogenètics, que té pot tindre unes conseqüències socioeconòmiques i culturals molt importants. Però, a més, el sistema alimentari, tal com està concebit en la producció, se pot veure afectat per una sèrie de vectors. Una sèrie de vectors, el més important que està dient és el canvi climàtic. Con respecte al canvi climàtic, per un exemple, hi ha un estudi fet d'un treball fin de grau d'aquí de la comarca que ja avisa, per exemple, que determinats insectes que poden ser patògenos del raïm i que sols fa 10 anys la seva no pujaven del sur d'Andalusia ja estan en el Vall del Pop. És a dir, se poden presentar oportunitats també a lo millor de que se poden cultivar determinades varietats en altres latituds, però el problema de l'escalfament global, com afecta el cicle de l'aigua, com pot afectar la resistència microbiana, és una cosa que caldrà tindre en compte de cara al futur de l'alimentació. El mateix que l'increment de la demografia. Seguint el ritme actual, hauríem, al nivell de consum que tenim en aquests moments, produir quasi un 40% o un 50% més d'aliments, el qual és impossible. És impossible. I això consta en los informes claríssimos de la FAO i de la UNESCO. S'estan creant mecanismes de desigualtat en la distribució i en l'accessibilitat a productes saludables. I aquesta desigualtat afecta generalment a los grups més vulnerables, a societats més a joves, dones i a gent de renda més bàsica. I, al mateix temps, s'estan produint una modificació tan important en les formes de menjar que van a tindre molta repercussió en l'alimentació del futur. Entonces, tenim una crisi alimentària definida, evident, que diuen que és insostenible en l'actual sistema, con respecte a la producció i distribució d'aliments, però també a les formes i modos de menjar. Com a conseqüència d'aquestes noves formes de menjar, com a conseqüència d'un part d'aquesta incultura, sabem, per exemple, que el 30% de la població de la Comunitat Valenciana té sobrepès, que el 10% és obesa i que això afecta més a niños
adolescents i dones. És a dir, està incrementant-se també el grup d'enfermedades de no transmissió com a conseqüència de l'alimentació, presència de diabetes i coses així. Estem mirant també que nunca se ha desperdiciat tanta comida per los modos, formes i hàbits de menjar, és a dir, moltes vegades estem acostumats a els aliments que ens presenten d'una forma que Daniel Innerarity definia com objetos comestibles no identificables, perquè no tenen passat, no estan identificats en ninguna cosa, no tenen color, no tenen presència i no saps el sabor que tenen que fer. No tenen història. Cada vegada que hay un modo y una alarma alimentaria como consecuencia de algún tipo de incidencia en la salud y degut a este tipo de sobreinformació, acaba convertir-se en una oportunitat per a aquest tipus d'alimentació industrial i tenim així sin gluten, que ja ponen els ordenadors sin gluten, o con calcio, ¿no? Ja afecta a tot. Nunca s'ha menjat tan a soles. De fet, este és un punt important. Lo de menjar a soles, hi ha un moviment en els Estats Units que diuen Soylent, i Hoyland així en Europa, basat en un producte, molt ambiciós que ell escriu directament com dejé de comer comida. Presumís que a partir de 5, digamos, tarros o potitos con 5 sabors bàsicos, uno a plátano, otro arándano, otro no sé qué, no sé cuántos, això servís per alimentar. Y lo publica, cómo dejé de comer comida. Entonces, estas formas de menjar, esta relació en el menjar, estas formes de produir, el concepte de gordo i flaco, esta relació que tenim quasi de culpabilitat en molts, per la presència de molts tipus de productes apetecibles, baratos, sabrosos, que modifiquen clarament nuestra fisiología, nuestra percepción, nuestro sabor, nuestros desitjos, estan incidint clarament també en el concepte, o estan recollits clarament en el concepte de la crisi alimentària. No sols és important la producció d'aliments, sinó com mengem cada vegada més aliments. I al mateix temps passa igual que la producció d'aliments. S'està produint una concentració cada vegada més en la distribució, cada vegada més en el màrqueting, és a dir, determinat, l'alimentació mai ha generat tants diners i mai ha estat tan concentrada en mans de tan pocs. Quina és la conclusió? La conclusió és que diuen claríssimament, torno a repetir, que són la UNESCO, la FAO, la OMS, programes d'això, que seguir així no és la solució. Que no podem seguir així a no ser que ens decidim que acceptarem que vingui algun tipus de col·lapse, que vingui algun tipus de pandèmia general o que se produzcan fenòmenos de desigualtat molt grans. Però també avisen d'una cosa, és a dir, que el sistema alimentari és molt complex, que no n'hi ha solució simple i que tindrem que buscar múltiples intervencions que són des dels governs a la forma d'etiquetar, legislar, primar determinat tipus de productes, en la forma de producció, com sistemes agroecològics més resistents. Però ho veurem. Els organismes estos que he citat anteriorment han reaccionat. Desde los de gobernanza global hasta los movimientos, digamos, informales. Unos mediante los movimientos informales, mediante actuacions, hi ha fundacions, hi ha de tot el món, però, per exemple, els informes estan ahí. De tal forma ha sigut tan important la necessitat d'actuar que el Pacto de Milán, un pacto de política alimentaria que afecta a les ciutats s'han incorporat i moltes ciutats tenen estratègies d'alimentació i en aquestes estratègies d'alimentació, fetes de moltes diferents formes, la de Zaragoza, la de Barcelona, la de València, que apareix per ahí, unes més discutides que una altra, unes fetes com un sistema més participatiu que uns altres. En totes se contempla la necessitat d'introduir l'educació en alimentació en les escoles, independentment, al marge, complementàriament de tot el que està fent-se, de programes relacionats amb l'obesitat o programes relacionats, però que era necessari reintroduir perquè és educable aquest tipus d'aliments. Estem en el decenni de l'acció sobre nutrició, d'un programa de Nacions Unides i de la OMS. Estem en que la Unió Europea, en plena pandèmia, ens ha
aprovat o ha publicat les estratègies de la granja a la mesa, que parla d'una producció alimentària sostenible, d'uns processos de distribució sostenible, d'un consum responsable i evitar el desperdici d'aliments. Marca una sèrie d'objectius i jo el més important que remarcaria ahir, que té una gran coincidència amb tot el que se va debatir en el DNA Forum, de posar en valor els productors, de garantir les millors condicions, de primar l'agroecologia, de promoure dietes saludables i sostenibles, dels problemes d'inclusió, però un dels punts, i per això no és necessari, és que va revisar de forma obligatòria el programa escolar de la Unió Europea para reforzar los mensajes educativos relacionats amb l'alimentació, la nutrició saludable, la producció d'aliments i el desperdici d'aliments. Luego, teníem nosaltres un compromís. Sabíem que era l'educació indispensable que té que tornar a l'escola. Sabíem, en principi, que tenim que ensenyar a cuinar i a menjar i que tot aquest tipus d'organismes ens estan dient que tenim que insistir en l'educació, en sistemes de producció sostenibles, en dietas saludables, en consumos responsables. Eso indica una sèrie de valors, però també ens hablan de que tenim que parlar de comensabilitat, de com lo fem. Con lo qual, introduir la cuina en aquests moments en el programa, en les escoles, en primària i en secundària, és uno de los retos més importants. És un acte quasi subversiu, perquè tenim que ensenyar a cuinar i a menjar d'una forma diferent. I avui lo podem justificar molt bé. Si tu lees com se fa un programa curricular o com se pot introduir un coneixement en el programa curricular en l'ensenyament en la universitat, lo teniu ahí en un requadre que és molt gran. És a dir, és buscar un sistema, és buscar un tema, en aquest cas l'alimentació, cuinar i menjar, s'aprendre a menjar. Primer, que siga important i de rellevància. I nosaltres sabem avui en dia, per aquest tipus de paradigmes, per on anem, que si no actuem estem fatal, que és un sistema complex, però de cuya viabilitat depèn el futur local i global, que té una gran importància socioeconòmica, cultural i ambiental. Las formas de produir, las formas de consumir, las formas de distribuir no son admitibles en este momento. Que té, a més, com és un element cultural, cuinar i aprendre a menjar, una trascendencia individual, porque estem coevolucionant con este fenómeno, té una gran trascendencia grupal y global, y como además es un factor multidisciplinar, la transversalidad la ocupa. Y entonces, estos 4 elements són suficients per a vertebrar el currículum. Entonces, no n'hi ha ninguna objecció, no pot haver ninguna objecció a que ensenyar a cuinar i ensenyar a menjar formen part del projecte educatiu de qualsevol tipus de centre, en ningú moment. O que creem una comunitat d'aprendizaje, que és un procediment un poquet més ample i que podia estar. De tal forma que jo crec que n'hi ha experiències, n'hi ha datos que s'han fet en Andalucía, van introduir educar l'alimentació en les escoles, n'hi ha una guia didàctica publicada a través de los llibres d'un programa europeu del 2012. En Sud-amèrica i en Mèxic i en els països està molt reintroduït. En Catalunya tenim exemples. A mi, un dels que m'agrada és el Socuico perquè parla no sols d'ensenyar a cuinar, sinó també d'ensenyar de com se té que menjar. Parla de 5 elements, 5 sabors, 5 textures, de que els aliments se tenen que compartir, convivir, que no menges a soles, no te saltes ningú dinar, la responsabilitat individual de cuinar per un altre i convèncer-lo. És a dir, este programa que se va implantar fa 12 anys ha aconseguit en Japó la reducció d'un 15% de l'obesitat, que també tenien un problema a conseqüència de la crisi alimentària. Però tornant un poc a lo mateix, tenim un compromís, i ja acabant, de reintroduir la cuina en les escoles. Tenim l'argumentari perquè és un element de futur, perquè és un element estratègic,
per la importància socioeconòmica, cultural i ambiental que té, per el valor, com afecta l'individu, al grup, a la comunitat, a la societat i a nivell global, per la seva vertebració del currículum, per su caràcter multidisciplinar, sabem que és educable i com lo fem? Perquè tenim un compromís i fins ara tenim un abast d'experiències, i les que ens queda escoltar en el mes de Xiner, que han de coexistir. Quan se proposa algun tipus d'acció d'ensenyar a cuinar i a menjar en l'escola, no pot ser només que una peça més del mosaic d'actuacions. Jo m'he atrevit, i penso que és una osadia, per no deixar caure això i per intentar que el compromís no acabi perdent-se, que proposar algun tipus de coses. Com a conseqüència d'aquest tipus de seminaris que estem oberts, hauríem en poquets fulls, arreplegar un document inicial de la conclusió d'aquest tipus de jornades i justificar una proposta que puguem ensenyar en la Conselleria d'Educació, en els Consells Escolars Municipals, en el CEFIRE i en alguna universitat. El grup d'interès som els que som, i estem els que estem o decidim els que decidim. Qui té que coordinar? Jo penso que si el compromís és d'ací, la coordinació i el compromís, n'hi ha que tirar endavant també d'ací. Si vaig ser de l'Ajuntament de Dénia a través d'un Dénia Fòrum, penso que n'hi ha una sèrie de responsabilitat de tirar endavant el projecte, comptant amb tots els que puguen recolzar-lo. I el que sí que faria és inclús aprofitar algun tipus d'experiències que ja estan fent-se per intentar simplement aprofitar que ja estan unes línies marcades per a complementar, nunca substituir i estar el grup de treball. Ja n'hi ha centres, des del Pou de la Muntanya, els del grup Escoles, Nanaspe, o el que sigui, que ja tenim uns centres educatius que podien ser con los que iniciar el projecte pilot. Un projecte piloto que el grup de treball té que decidir quines activitats complementàries podien ser complementar el que està fent-se en l'aspecte de menjar i en l'aspecte de cuinar, perquè, per favor, si reintroduïm la cuina, no és, i la LOMLOE, crec que li diuen ara, està buscant un equilibri major entre el que són continguts i saber fer. Tenim que buscar un equilibri entre el logos i el tecné. És a dir, el coneixement està molt bé, però n'hi ha que saber fer. Entonces, saber cuinar és molt important i saber menjar també. I això se practica. Són hàbits que no se prediquen, se practiquen. Entonces, aprofitant que està fent-se ja algun tipus d'activitat en aquest tipus de centres educatius, aprofitant l'experiència que tal, definir una sèrie d'accions molt concretes per a buscar els recursos i el calendari per intentar fer-lo i poder valorar-les i avaluar-les mentre se continua en un procés d'implementació, aprofitant les noves lleis que estan hechos per a intentar implementar el que podia ser la cuina i el saber menjar en els centres d'ensenyament, que per cert tenen pocs recursos. Torno a repetir, tenim un compromís i hem de intentar tirar endavant en un procés de crisi alimentària i que siga un element de futur. Jo, per fi, ja vos deixo i vos dono les gràcies per haver-me escoltat. Molt bé, moltes gràcies, Miguel Àngel. Jo ho deia quan feia la presentació, la importància de tindre aquestes reflexions contextuals, que crec que era important, i sobretot agraeix que aquesta proposta final, que jo crec que enllaça en aquest discurs que tu molt dissenyes per damunt la taula, recordar-nos a tots que tenim un compromís, que va haver un document que es va signar per part de la majoria d'alcaldesses i alcaldes de la nostra comarca i en queda en aquest inici que has fet del gerundi. El gerundi que indica acció, que indica reflexió, que indica moltes coses, però indica sobretot acció. I crec que la proposta final em sembla que és la proposta molt assenyada i que hauríem d'intentar dur-la endavant. És a dir,
efectivament, haurien d'acabar el mes de gener en tindre aquest parell de seminaris que ens queden per tancar, redactant aquest document i jo crec també una idea que ja va sortir en els seminaris de la setmana passada, que has fet molt bé en assenyalar-la, que estic completament d'acord, i que era lo de complementar lo que ja està en marxa. El que no té sentit és que posem iniciatives en marxa quan hi ha gent que ho està fent i, per tant, en aquesta voluntat sempre de sumar i d'entre tots tirar endavant em sembla perfecte. Bé, ara tenim el moment del debat, tenim uns minuts per a poder fer el debat i, com sempre, podeu fer-ho a través del xat, però jo us anime a que agafeu el micro millor, no? Més que el xat, perquè si no, com sempre diu Alexandre, es pot contextualitzar millor la pregunta, no? Mentre la gent s'anima, que sempre passa igual, tarden en animar-se i després tenim que tallar, hi ha diversos matisos que a mi m'han semblat molt oportú. Crec que aquesta reflexió que has fet sobre la crisi alimentària quan estaves fent l'exposició del compromís i dius, però bueno, alcem la vista, mirem una mica més enllà de la nostra comarca. En quin context estem? Estem en una crisi alimentària. Jo crec que hi ha que insistir. Hi ha que insistir en que la gent prenga consciència de que estem efectivament en una crisi alimentària que fa que en aquests moments el prendre decisions i concretament d'anar cap al canvi de model ja no és un desideratum, és una urgència crítica. És una urgència crítica i això crec que és important assenyalar-ho. I després també has fet un matís que moltes vegades el passem per alt i jo estic també molt d'acord en aquest èmfasi que has posat en el cuinar i aprendre a menjar, però en aquest aprendre a menjar també és molt important el com estem menjant, que tu ho has subratllat i crec que moltes vegades no donem aquest pas més, de dir, bueno, s'ha de fer així, hem de recuperar la comensalitat. Escoltant-te, recordava, este matí m'està precisament en una de les assignatures que tenim, concretament la de transicions alimentàries i nutricionals, escoltant una intervenció que recomana molt de Patricia Aguirre, l'antropòloga argentina, que és tota una especialista en la crisi, en l'anàlisi de la crisi alimentària, i ella assenyalava tot allò de dir, bueno, hem de tenir en compte que la producció s'ha de basar en la sustentabilitat, la distribució en l'equitat i el consum en la comensalitat. Crec que això també és un... O sigui que efectivament l'exposició que has fet està en plena sintonia amb el que moltes veus estan indicant. Bé, no sé si n'hi ha alguna pregunta o alguna de les persones que ens acompanya vol intervindre i dir alguna cosa. De moment en el xat no hi ha ningú. Sí. Bueno, yo como curiosidad, el otro día, en un bar, demandé que si podían posar unos cacahuets. Sí. Y me diuen, había demandado un vi y me diuen que sí. Entonces me trauen un sobre en cacahuets. Un machino paregut a esos que donan en el tren, en los aviones, lo que sea. Y a mí me dona per apuntarlo. Lo que té. Sorbitón, almidón modificado de patata, goma arábiga, harina de arroz, extracto de levadura en polvo, azúcar caramelizado, destroza, aroma sin especificar, especias, tampoco se vale, cebolla en polvo, no me dirás para qué, y cacahuetes y sal. ¿No? Pues en un contexto no desborda, es decir, no es que siga una crisis alimentaria que ya son evidencias. Esto es una borrada, ¿no? Sí, efectivamente. ¿No? Esto no te resabores, es decir, penses que jo penso que estem en un procés de que tenim que fer con menos més i d'una forma diferent, ¿no? Sí, està clar. Si no, el procediment de l'escola lo tenim fatal.
En ese sentit, m'agradaria conèixer la teva opinió, bueno, la de tots els que estem així participant, perquè abans de la crisi del coronavirus, que s'està coneguent com la gran reclusió, no? Es tendia a que els processos productius, la cadena del procés productiu s'internacionalitzara i cada país s'especialitzara a produir allò que majors avantatges competitius tenia. Per exemple, tant en temes d'alimentació, si un país té avantatges competitius per clima o per extensió agrària o el que siga de produir arròs o de produir taronges, creix i després s'exporta a la resta del món. Això es coneixia i es va iniciar des dels anys 70 i es coneixia com a internacionalització de la cadena de producció, no? I la crisi del coronavirus el que ha demostrat és que aquesta interdependència creixent dels països a l'hora de poder abastir-se d'elements tan fonamentals com l'alimentació, perquè tu pots estar produint, especialitzar-te en produir arròs, però només menges arròs si arriba una crisi com el coronavirus i el comerç internacional s'interromp. Aleshores, com consideres que aquesta crisi del coronavirus jugarà un paper a favor de incrementar la sobirania alimentaria? Ese debería ser, lo que pasa es que a mí lo del coronavirus no está provocando moltes contradiccions, però ese debería ser, en el debat del DNA Forum, va a ser el concepte claríssim de soberanía alimentaria, que no es, en definitiva, no se trata de autonomía, perquè és molt difícil l'autonomia alimentària aconseguir-la globalment, perquè sempre l'alimentació està basada en l'intercanvi i la cultura està basada també en l'experiència. Però debería de ser un elemento de soberanía alimentaria y sí que deberían de aprender de las épocas incluso de hambruna o de cómo se gestionaba el blat o cómo se gestionaban determinadas cosas relacionadas en las almadrabas, con moltes injustícies que havia, però que havia una part de reserva d'aliments, que havia una part d'intentar preservar, no? Conseguir les decisions de què és el que se tenia que cultivar, quan se tenia que cultivar i obtindre una sèrie de reserves. Si tu mantens un tipus de dependències alimentàries, estaran basades sempre en l'intercanvi, entre la internacionalització que tu has dit. Però això té un problema de repercussió molt gran en els territoris. Per exemple, què fan en la producció o què està passant en la producció de quin aliment? De l'aguacate, de l'advocat. Què està passant en la producció en Mèxic quan se tanca un tipus de frontera alimentària? S'està produint per el monocultiu i coses d'aixes un tipus de desequilibri, de desigualtat, de despoblament, de desempleo, ¿no? El coronavirus és cert que està posant, que hauria de posar en marxa programes de soberanía alimentaria i de justícia alimentària, perquè el Covid està posant en evidència que nosaltres estem menjant de la fam. Els que ens arrepleguen les collites en Huelva era perquè no podien tornar dones marroquís a Àfrica, perquè estava tancat. Els que m'arrepleguen la collita en Lleida són personal immigrant que ni siquiera se les donava vivent. I els preus que tenim, que poden ser barats i coses d'aixes, que estan basats precisament en la falta de soberania alimentària, la falta de repercussió, perquè per cada euro que se gasta en un producte alimentari, com a molt arriba un 10% al productor, com a molt arriba un 15% al transformador del producte, i el 75%, és publicitat, ganància, no sé què, no sé què, no sé què i no sé quant. És a dir, estem en una crisi alimentària molt important i que un dels principis que tu has dit molt i que se va debatir així en el DNA Forum és intentar aconseguir que gran part del poder de decisió de què és el que tenim que cultivar i com tenim que menjar retornen i no estiguen en mans d'uns quants. Nosaltres ja tenim una amenaça molt local aquí a la Comunitat Valenciana d'un gran empresari dient que en el futur no va haver cuina en les cases. Clar. Perquè a ell li interessa molt, això és evident. Si no n'hi ha cuina a les cases, com va haver cuina en les escoles?
Menjarem el que diguen, quan diguen i com ho diguen. No? Basat en l'opinió d'una sèrie d'experts, inclús, pues eso, cómo deje de comer comida o cómo deje de comer cualquier tipo de cosas, pero que no habrá el concepte de cultura gastronòmica, el concepte este que hem parlat de lo que és educable, estarà perdut, perquè habrá desinformació, passarà en tot. Jo ho sento posar-lo així, però és... Sí, bueno, és que realment el panorama no apunta cap a l'optimisme, perquè el que està passant en la Covid-19, en la pandèmia, és que ara mateix és molt important que continuem fent front a l'amenaça sanitària que està ahí, que malauradament no va per bon camí, però ja tindríem que estar pensant al mig i al llarg termini, no? I tindríem que estar pensant en abordar realment les causes que ens han dut a que aparega una pandèmia per evitar que n'aparega una segona. Però és que jo aquestes setmanes estic cansat de debatre-ho i de dir-ho, crec que ens estem enlluernant ara mateix per el tema de la vacuna. Pareix que la vacuna va resoldre-ho tot i això ha fet que este debat, que mai va estar en la intensitat que hauria d'haver estat sobre les causes reals de la pandèmia i que, entre altres coses, serviria per a posar en valor totes aquestes coses que estàs comentant, doncs malauradament no s'està produint. Alejandro, voldria comentar-te també una cosa, és a dir, l'estratègia de la granja a la mesa, l'estratègia de biodiversitat, el programa, els fons europeus que van a repartir-se, que van a ser molt importants en volum de diners, n'hi ha una línia que sí que va apostar per la sobirania alimentària de forma molt important. Però quin és el problema? El problema és la desinformació de com tots els moviments que tenim així a la Marina, com se coordinen d'una forma que puguen fer projectes que siguin capaços de captar aquest tipus de fons. Perquè el que està dient l'estratègia de la granja a la mesa és que va incrementar un 25% l'agricultura ecològica, va augmentar en innovació per la reducció de fertilitzants, va apostar perquè puguen recuperar-se varietats i cultivar d'una altra forma. Vol incrementar la rentabilitat i posar a fer visible els rols dels xicotets productors. Vol potenciar els productes d'artesania. I ahir te dic jo, Alexandre, que n'hi ha, estic parlant a lo millor de xifres disbaratades. Estic parlant de més de 150.000 milions d'euros o el que se diu és que n'hi ha que repartir. Sí que n'hi ha estratègies, sí que n'hi ha programes, el de CENI de la Universitat que estan aquí. El programa és si nosaltres tenim elements de governança suficients que ens permiten accedir a aquest tipus de programes per a implementar aquest tipus de coses. Per a que aquest tipus d'anhels que tenim, aquest tipus de desitjos, puguen ser viables. Però el marc conceptual està, el marc legislatiu quasi també està, n'hi ha diners allí que estan, i entonces el problema és si tenim estructura o capacitat social per accedir a ell. Estem en un moment també d'una desinformació que estava comentant, de que tot és Covid i tot és vacuna, sense reflexionar sobre l'alimentació en general i donar altres coses, la sanitat o el que sigui, en aquest moment. Jo penso que sí que n'hi ha un tipus d'oportunitat important i jo l'he justificat, és a dir, ni la nova llei d'educació espanyola ni la nova llei d'educació espanyola, les noves estratègies i fons europeus van en una línia que permeten que l'educació en l'escola estigui present, que la sobirania alimentària poguera ser més factible o poguera tindre algun horitzó. Sí, no, és molt important el que dius, no? El que passa és que el repte, probablement tu ho has dit molt bé, és dir, si realment hi ha una estructura i una capacitat per a generar aquests projectes que puguen captar aquests recursos. Que això és el gran debat que en aquest moment està damunt la taula. Sí, sí. És així, no? Però hauríem d'aprofitar aquesta oportunitat. El que passa és que van passant les setmanes i en un no res arribarà el moment de repartir aquests diners. I entonces, clar,
Bueno, de totes formes, nosaltres jo crec que hauríem de centrar-nos en aquests moments. Sí, no, nosaltres tenim la capacitat que tenim, no? Vull dir que això està clar. Jo crec que si som capaços de complir en aquesta proposta final que tu has fet, ja estaria molt bé, sincerament. Ja estaria molt bé, perquè seria una aportació molt rellevant i que podria dinamitzar altres iniciatives també, no? Que això també és important. Bé, no sé si n'hi ha alguna persona més de les que ens està acompanyant que vulgui intervindre o dir alguna cosa al respecte. Pues, si no hi ha més intervencions ni més paraules, reiterar-te, Miguel Ángel, l'agraïment per està molt bé. A més, aquest esforç per concretar les coses, per recordar-nos aquest compromís que tenim ahir, que sempre és important, i a veure si realment podem complir en aquest calendari i en el 21-22, encara que siga conforme estava previst, en caràcter experimental, però jo crec que tu has donat ahir una clau, que és aquest projecte educatiu de centre, vertebrador, del currículum, no? Que coincideix que en tu que l'important és que siguem capaços de vendre bé la idea, perquè al final podem oferir-ho i aquí centres que es senten engatussats per aquesta proposta que donen el pas i tirem endavant. No? Crec que els pocs o molts recursos que tinguem orientar-los bé, aprofitar-los bé, optimitzar-los i perquè tu també has assenyalat una qüestió que és important. Els centres educatius tenen una mancança evident de recursos i sí que estaria bé que en aquesta estratègia insisteix que en els pocs o molts recursos, encara no sé quants poden ser, que es orientaren bé i que intentaren optimitzar els esforços per a que foren projectes sostenibles, que tingueren continuïtat en el temps. No? I sobretot, crec que en aquesta proposta que al final tindrem que fer hi ha una qüestió que no devem oblidar, que és l'avaluació. Tenen que haver avaluacions de lo que fem, que això és important destacar-ho perquè moltes vegades no ho fem i crec que és molt important. Bé, doncs si no hi ha més intervencions, tancaríem així amb el seminari de Miguel Ángel aquesta primera tanda que completarem probablement en un parell de seminaris més i només em queda que agrair a totes les persones que ens han seguit al llarg d'aquestes setmanes, recordar que diu Maria Teresa Ramos en el xat, a veure si sóc capaç de llegir-ho, sí, que li ha agradat molt veure la proposta de Miguel Ángel Civera i que desitja que la puguem portar endavant. Ja dic que agrair a tots els que ens han seguit, a totes i a tots. Sabeu que els seminaris estan penjant en la pàgina web, ja n'hi ha alguns penjats i en els propers dies, setmanes estaran penjats tots, amb la qual cosa qui no hagi pogut seguir ho podrà fer i jo crec que és un bon material de partida per a treballar en aquest document i desitjar a totes i a tots unes bones festes molt particulars, molt mediatitzades per la Covid-19, però que esperem que per suposar la salut estigui per davant de tots i si podem gaudir de la molta o poca companyia des que puguem compartir, doncs millor. Bones festes, un feliç any i quedem emplaçats a la setmana concretament el 13 de gener, si no passa res, completaríem aquests seminaris. Moltes gràcies a totes i a tots.